Hola, família! Aquí hi ha una videotutorial pels papes dels més menuts per ensenyar-vos com entrar a la zona d'estudiant o la Students Area. Llavors heu d'anar a stpaulsenglish.es, aneu a Students Area i cliqueu. En principi ja teniu un usuari i teniu una contrasenya. Entreu el que és l'usuari, entreu la contrasenya i apreteu Login. D'aquí us entrarà a aquesta pàgina que veieu que és Learn, Play and Do. Si cliqueu a Learn, el que veureu és moltes activitats obertes i aquí podeu posar un codi, però aquí en principi no s'ha d'entrar per res. El que és el Play, si tirem enrere un altre cop, si veiem el Play, el que veiem que són jocs. Aquí teniu 3 jocs per jugar, que seria Balloon Pop, Bouncing Balls and also Memory Match. Aquí podeu entrar quan vulgueu a jugar això. La canalla els hi encanta fer aquests 3 jocs. Aquests altres són per més grans. Si estem a la caixa de To Do, aquí veureu l'agenda vostra i aquí on el profe ha assignat uns deures. Això és senzillament que podeu clicar a dintre Do, clicar a sobre l'activitat i aquí veureu el que s'ha de fer. Okay? I aquí posa Do exercise 1 and 2. Cliqueu a sobre aquesta unitat i podeu fer 1 i 2. Okay? Si aquí és on el profe us enviarà els deures. Torno a dir-ho. Si entreu a Do, aquí veureu el dia més assenyalat, però aquí també teniu els deures d'aquest dia assenyalats. Cliquem a sobre, veiem l'activitat, aquí veiem la nota del professor i aquí cliquem i fem el 1 i el 2. Quan entreu a fer les activitats són, aquí és, per exemple, llegir i clicar per connectar les frases. This is, or these are, monkeys. I llavors cliques i cliques. Al final de cada activitat heu de posar Great Exercise i així us sortirà la nota. Ok? So, fins aquí teniu aquesta videotutorial. Si teniu algun dubte podeu preguntar al profe. Aquí també teniu altres cosetes, ja com he explicat, per exemple, els jocs, i hi ha moltes coses que podeu anar fent. Espero que estigui bé i una forta abraçada. Adeu, família!